¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Alcara aprofitarà la zona del Nàutic de Gandia per obrir un pàrquing provisional aquest estiu. La plataforma per l'Horta de la Safor dona un pas a la via judicial per a frenar la CB60. Alcara, la nova empresa que gestiona ja el Club Nàutic de Gandia, ha anunciat que habilitarà com a aparcament provisional durant aquest estiu part del seu espai reservat. La idea és dotar de places d'aparcament públiques a una zona amb alta demanda en aquests mesos estivals, un servei que, no obstant això, no serà gratuït. Amb això, comença a transformar-se aquest espai, en el qual, quan arribi l'hivern, es preveu que puguen començar ja els treballs de construcció del nou edifici del Nàutic. De moment, com ha explicat el representant de l'empresa Alcara, Paco Herrero, la intenció és treure tots els restes de l'Enderrock que es troben dipositats en l'antiga piscina abans que arribi l'estiu. En qualsevol cas, Herrero avança del projecte que el futur Nàutic tindrà un major espai per a hostaleria. Vamos a intentar, vamos a hacer sí o sí un parking abierto al público durante estos meses hasta que empecemos la obra, para sobre todo esta época estival, la falta de parking que hay en la playa de Gandía, intentar ayudar en este caso la ciudadanía para que pueda solventarlo, y mejor parking que este en primera línea de playa, creo que no va a haber. Per cert, Alcara ha subrogat ja, ha absorbit, tota la plantilla que tenia l'anterior gestora del Nàutic. Cal assenyalar que els anteriors gestors del Nàutic de Gandia han emès un comunicat en el que diuen que no desapareixen, que la seva intenció és continuar i, si pot ser, recuperar la gestió del centre. La plataforma per l'Horta de la Safor fa un pas més en les seues reivindicacions per a frenar la CB60 i passa a la via judicial. Aquesta plataforma, que treballa en defensa del territori i en contra de l'ampliació de la CB60, va interposar un recurs contenciós administratiu contra aquesta infraestructura que ha sigut admès pel Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana. Un document en el qual portaven treballant setmanes al costat d'alguns ajuntaments afectats. Ara preparen tota la documentació per aconseguir detindre aquesta ampliació que consideren innecessària i també una campanya pública per a finançar aquest judici que esperen desenvolupar al llarg de tot l'estiu. El portaveu del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia, Guillermo Barber, denuncia que el govern local ha gastat en tot just 3 mesos més de 12 milions d'euros del romanent de tresoreria de l'any 2023 en actuacions que havien d'estar contemplades en el pressupost de 2024. Per als populars, estos estalvis municipals no s'han destinat al que de veritat importa als gandians, com són els seus barris. De moment, el govern municipal s'ha dedicat a pagar factures de l'any 2023 que van quedar sense consignació pressupostària. També a pagar quotes d'urbanització de Sancho Llop o al pagament de sentències judicials i el reequilibri del pàrquing de la República Argentina. O, por ejemplo, para invertir en Marchuquera, que quiero recordar que lleva más de 20 años para finalizar esa urbanización. O urbanizaciones como el Molló 3, que el estado es lamentable y los vecinos están quejando. O Mareins, o Venecia, o incluso Beniopa, tanto que están hablando ahora de Beniopa y el gobierno municipal no invierte ni un solo euro en Beniopa. El regidor d'Hisenda, Salvador Gregori, ha respost als populars i afirma que intenten generar notícies fake. El socialista indica que Barber només pretén justificar el seu sou públic i no realitzar una fiscalització real de la gestió governamental. Conclou Gregori que el que preocupa al Partit Popular és que amb l'actual govern local s'està reconduint el deute municipal. Per a parlar de la gestió dels diners públics, qui ho faça té que tindre almenys dos característiques. La primera és que ha de parlar en arguments i, en segon lloc, té que tindre una certa credibilitat. Com sap tota Gandia, després del seu trist pas per la hisenda municipal, doncs el senyor Barber no té ni una cosa ni l'altra.
El passat diumenge, els carrers del centre històric de Gandia van acollir la processó en honor a la Mare de Déu de Gràcia. La seva imatge es custodia a l'església del convent de les Clarisses i des d'aquest centre religiós, gran quantitat de persones la van acompanyar en el seu recorregut. També estigueren presents representants polítics i membres de la Setmana Santa de Gandia. I és que l'antiga patrona de Gandia desperta gran devoció entre la ciutadania. Frutas Amador patrocina els esports. El Club de Futbol Gandia ha anunciat per fi la nova assemblea sol·licitada també per socis per al proper 3 de juny. Una vegada més, i com ja va passar fa exactament un mes, el conjunt blanc i blau torna a fer les coses mal i saltant-se la legalitat esportiva. Els estatuts i la normativa marca l'obligatorietat d'avisar als socis i sòcies amb almenys 15 dies d'antelació i el lliurament també de la documentació necessària perquè aquests puguen acudir a la cita sabent el que es dirà i poder també preguntar amb coneixement de causa. Però una vegada més, l'assemblea s'ha comunicat amb tan sols 6 dies d'antelació i de nou, els socis del club no tenen cap esperança de rebre cap mena d'informació prèvia d'aquesta. En la convocatòria de l'assemblea extraordinària, que tindrà lloc el proper 3 de juny, dilluns a les 19 hores a la Casa de la Marquesa, segons l'anunci, l'ordre del dia és la lectura de l'acte anterior, l'informe de l'inversor i precs i preguntes. De nou, molta expectació per saber com solucionarà el gran problema econòmic del Club de Futbol Gandia el, entre cometes, inversor. Per a ser inversor, cal invertir, encara que siga poc, i Traver no ha posat encara ni un sol euro. O, en defecte, el gestor del Club de Futbol Gandia, Libero Parri. I també ganes de saber si Roberto Amarilla, encara president del club, estarà en la sessió. Frutas Amador ha patrocinat els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.